Bon dia, valencians! Mireu el que tinc ací. Açò és una de les reals senyeres valencianes que està regalant Compromís. Però, no li noteu alguna coseta estranya? No trobeu que té una retallada en males intencions? Ara vos explicaré què és el que han fet en el disseny de la real senyera per fer-la aixina. I per què. Mireu, això està tret de Wikipedia. Això ho pot consultar qualsevol persona. Si mireu bé, fica que la proporció d'aspecte és 2:3, encara que la més solemne, la més oficial, és 1:2, però això s'utilitza manco. Per què? Perquè si tu fiques la Real Senyera Valenciana en companyia d'altres, com pot ser la d'Espanya o la d'Europa, no pot ser la Real Senyera més gran que les altres. Aixina que utilitzen la proporció d'aspecte 2:3, que és la més estàndard, és la que té tot el món. Si punxeu damunt la Real Senyera Valenciana, vos dona l'opció de descarregar-vos les imatges o l'arxiu SVG, que és l'editable de gràfics vectorials, i només tindrien que haver redimensionat l'imatge sense retallar el blau, com vaig explicar-vos ara. Mireu, així tinc dos Real Senyeres Valencianes. A la dreta, una que m'he descarregat de Wikipedia. Mireu, de llargària té 1 metre. Això seria dividint per 3 la longitud que vos he dit de 2 per 3. I d'amplària, el mateix, dividint els 2 metres per 3, mos dona aquesta xifra, 66,667. Bé, ara anem a veure l'altra. Issa és la que mos ha regalat Compromís. Mireu quina retallada de blau. Li han llevat tot el tros de damunt. I té de llargària lo mateix, 1 metre, i d'amplària 70 centímetres. Què han fet? Redonejar la xifra. Però per això no feia falta llevar-le tota aquesta banda. Li han deixat només 18 centímetres de res de blau. I és tot barres, però res de blau. Això no té cap sentit, perquè és tan senzill com pinxar a la casilla isa de dalt, borrar aquesta xifra i ficar-li la mateixa que l'altra, els 70 centímetres. I així ja la tenim redimensionada a la mateixa mida que l'altra. Mireu, exactament igual, però sense retallar-li el blau. Queda clar la mala intenció que tenen de furtar-nos sempre les nostres senyes d'identitat. El blau els molesta. Està claríssim. Només volen quatibarraes. Pues ja sabeu, la pròxima vegada que Compromís vulga prendre-nos el pèl, recordeu aquestes imatges. Afortunadament, se'ls està caient ja la mascareta. No són el que pareixen. Bé, i aprofite també per a convidar-vos a tots a la Maror Blava, este 9 d'octubre a les 10:30 davant del balcó de la plaça d'Ajuntament mos concentrarem. Si eres valencianista, tens sentiment, vols reivindicar la nostra idiosincràsia i estàs front al catalanisme, vine amb nosaltres.